El sector de les agències de viatge demana que es depurin responsabilitats i que aquest fet comporti assumir les pèrdues que ha ocasionat la vaga de controladors aeris de la setmana passada. La Puríssima és un dels ponts turístics que tradicionalment ajuda les agències a sortejar la temporada d'hivern. La Cambra de Comerç confia en la receptivitat del nou govern de la Generalitat a l'hora d'escoltar les demandes plantejades des del territori. Per a la Cambra, qualsevol decisió de nova inversió haurà d'anar lligada a afavorir el reequilibri territorial. El Centre Tecnològic i Forestal amb seu a Solsona obre els resultats de la seva recerca al públic en general amb la posada en marxa del nou lloc web en el qual l'organisme pretén recollir aportacions per part de l'usuari. El Teatre Cursal acull dissabte una donació solidària de sang amb l'objectiu de millorar la crítica situació per la qual passa l'estoc del Banc de Sang i de Teixits de Catalunya, que actualment compta només en reserva per a 4 dies. Els donants rebran, entre altres obsequis, entrades per al teatre i per al bàsquet. Tot i que de moment no s'ha posat sobre la taula les xifres de les pèrdues econòmiques com a conseqüència de la vaga de controladors aeris. Un cop superada la situació, és hora de depurar responsabilitats. Aquest matí, el president del govern espanyol, José Luis Rodríguez Zapatero, ha assegurat que la normalització del servei no ha posat punt i final a les conseqüències de la vaga i que el govern té ara l'obligació d'impulsar la depuració de responsabilitats i compensar els danys i perjudicis creats. Per la seva banda, les agències de viatge tenen clar que cal buscar responsables i que en cap cas els correspon a ells fer-se càrrec de les pèrdues ocasionades. En aquests casos, el problema que hi ha és que ningú se'n fa responsable i que no saps massa en aquests moments a qui anar a reclamar, perquè per descomptat que la companyia aèria et diu que ella no té la culpa, l'hoteler no té la culpa, el que havia de fer les excursions no té la culpa, amb la qual la culpa la té els controladors. Els controladors no li pots anar a demanar que et reembolsi uns diners, no sé si se'n farà càrrec AENA, el Ministeri de Foment o qui se'n farà càrrec, però que algú altre se n'ha de fer càrrec seguríssim. En el cas de l'agència de viatges Martí de Manresa, la trentena de clients que tenien reservats viatges per aquests dies van poder arribar tots al seu destí. Això sí, després d'haver perdut almenys una nit d'hotel i alguns serveis contractats com ara excursions o altres activitats. El que està clar, assegura Soler, és que la responsabilitat final és dels controladors i que les agències només són intermediaris a qui no correspon assumir les pèrdues. La Puríssima ha estat un pont llarg i molt aprofitable per viatjar, sobretot en el sector de l'esquí. No és d'estranyar, doncs, que per les agències suposés una data clau i, a més, tenint en compte que les ajuda a sobreviure en un mes força fluix, com ho és el desembre. Clar, representa que és un pont molt llarg, que s'aprofita bastant i que a més és en una època que el tema dels viatges és més fluixet. La temporada d'hivern, ara comencem la temporada d'esquí, amb la qual la gent comença a tirar molt cap a les estacions d'esquí, però és un pont llarg per poder fer viatges de 4 a 5 dies i això la gent ho aprofita molt. Foment ja ha obert més de 400 expedients disciplinaris i l'Agència Espanyola de Seguretat Aèria també ha obert diligències per infraccions legals. Paral·lelament, el Ministeri Fiscal té obertes diligències d'ofici i l'ordenament ofereix la possibilitat de sancionar penalment totes aquestes conductes. La Cambra de Comerç confia en que el nou govern de la Generalitat escoltarà les propostes que es plantegin des del territori. Són molts els temes que l'entitat té per plantejar l'administració amb l'objectiu de fer avançar econòmicament la comarca i ho farà per ajudar els nous administradors a destinar els pocs recursos existents a aquelles iniciatives que portin un major benefici i que, per damunt de tot, contribueixin a reduir el desequilibri territorial. Aquest és, segons els empresaris, la principal assignatura pendent i en aquesta línia insistiran les cambres catalanes, entre elles la de Manresa. El que necessiten és idees i que siguin ben explicades. I per tant això com a cambres ho farem, d'explicar-ho bé, perquè ens sembla que tenim raó. Evidentment que al final les polítiques les decidiran els governs, no les podem decidir nosaltres. Però sí que creiem que serem escoltats, creiem que serem tinguts en compte i per tant farem aquest esforç, perquè a més és la nostra obligació. En matèria d'infraestructures, vetllaran perquè es prioritzi aquells projectes que afavoreixin l'equilibri territorial. Tot i que la iniciativa i l'empenta de la gent de cada àmbit és la clau perquè el territori avanci, aquest esforç no es tradueix en una millora de l'economia si no hi ha decisions estratègiques en sintonia amb aquest treball.
Els boletaires perduts creixen com els bolets. En 10 mesos els bombers ja n'han rescatat 71. Només durant la segona quinzena d'octubre han estat 29 els caçadors de bolets extraviats. El perfil del boletaire perdut no té ni sexe ni edat concrets, però acostuma a ser de ciutat, sense experiència a la muntanya i va equipat amb roba de gran superfície comercial i inicia la cacera dins d'un grup liderat per un guia que resulta ser tan inexpert com ell i sense conèixer el nom de cap municipi dels que el rodegen. Cada hora que els bombers passen buscant boletaires costa uns 3.000 euros a la Generalitat. Segons els bombers, les persones rescatades responen a un perfil molt inexpertes que s'enfilen per la muntanya i es desorienten amb gran facilitat. Les converses telefòniques que mantenen rescatadors i rescatats sovint freguen límits surrealistes. Un cas molt freqüent el protagonitzen persones que han anat a buscar bolets de la mà d'amics que els fan de guia. Els porten a esmorzar i després fins a la muntanya, però en cap moment no els diuen on són exactament quan comença la cacera. Ens truquen i ni tan sols saben dir-nos un municipi que els quedi a prop, subratlla Sebastià Massaguer, cap dels grups especials. L'abaratiment de la roba de muntanya i les millores en tecnologia de dispositius mòbils ha ajudat a la majoria de persones de ciutat a perdre la por a la muntanya. Del 13 fins al 31 d'octubre, època de més bolets, la xifra de rescats es va disparar. La comarca on més recerca s'ha fet és la del Ripollès. Per contra, a les comarques centrals és el sector on s'han registrat menys. Al Berguedà, la comarca boletaire per excel·lència, s'han realitzat 7 rescats. El Centre Tecnològic Forestal de Catalunya estrena pàgina web. ctfc.cat compta amb un espai de difusió des del qual les àrees de recerca del centre publiquen i comparteixen els treballs d'investigació i els resultats dels projectes que desenvolupen. D'aquesta manera, l'usuari també pot, a partir d'ara, interactuar a través dels diferents blogs per aportar coneixement i reflexions a través dels seus comentaris. En aquesta nova etapa a internet, l'objectiu del Centre Tecnològic és aconseguir un espai de col·laboració i coneixement per tal d'aportar valor a l'usuari i generar una veritable xarxa social de persones interessades en el medi rural, forestal i natural, ja siguin universitaris, altres centres d'investigació, científics i, evidentment, també la societat en general. A més d'aquesta major aposta per compartir coneixement a la xarxa, també s'ha engegat una pàgina a Facebook on s'hi publiquen informacions, vídeos i fotografies, buscant generar debat entre els seus seguidors i amics, per tal de divulgar una major conscienciació sobre el medi ambient. D'altra banda, també s'utilitzen eines 2.0 per compartir documents i treballs, com ara el YouTube o Flickr, per difondre documents audiovisuals sobre els projectes de recerca i d'altres activitats que es desenvolupen al centre. Per al Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, la presència a les xarxes socials no és un element nou. De fet, des del Rural Living Lab, també del centre, es comparteix informació sobre qüestions relacionades amb la promoció econòmica al medi rural, així com l'emprenedoria a partir d'un blog i d'un perfil a Twitter. Aquest gest s'ha repetit menys d'allò que els responsables del Banc de Sang i Teixits de Catalunya haurien volgut en els darrers dies. De fet, els estocs de plasma als hospitals catalans està ara mateix per sota dels paràmetres recomanables. Avui es pot garantir l'activitat quirúrgica per a 4 dies, quan el paràmetre desitjable és de 10. Durant aquest darrer pont turístic, concretament, s'han recaptat 400 bosses de sang menys de les que s'haurien pogut recollir si no s'hagués escaigut en festiu. Amb l'objectiu de pal·liar aquesta situació, el Banc de Teixits ha preparat una donació solidària de Nadal a Manresa que tindrà lloc aquest dissabte en un espai ben emblemàtic, el Teatre Cursal. Esperem que vagi molt bé, esperem arribar a les 200 bosses i si podem fer més millor. Dir-los que per nosaltres són dates molt, molt importants. La gent ja hem vist que quan anem de pont o se va de pont la gent no dona sang i tenim un estoc molt baix. Les donacions es faran a la sala polivalent de la primera planta. L'equipament escènic col·laborarà més activament en aquesta iniciativa, regalant entrades per a algun dels espectacles programats per al final de temporada. El Bàsquet Manresa també regalarà entrades dobles per assistir al partit que la Sígnia jugarà el 2 de gener al Nou Congost contra el Fuenlabrada. Amb aquests i altres obsequis, els organitzadors esperen poder superar les 200 donacions.
Després d'uns dies d'inestabilitat meteorològica, la tranquil·litat s'imposarà ara durant uns dies en previsió de jornades assolellades a les comarques centrals. Els termòmetres registraran valors més suaus que durant el dia oscil·laran entre els 17 i els 14 graus. Durant la nit, mínimes per sobre dels 0 graus. Seran 3 positius a Berga i a Solsona, 2 tan sols a Manresa. El sector de les agències de viatge demana que es depurin responsabilitats i que aquest fet comporti assumir les pèrdues que ha ocasionat la vaga de controladors aeris de la setmana passada. La Puríssima és un dels ponts turístics que tradicionalment ajuda les agències a sortejar la temporada d'hivern. La Cambra de Comerç confia en la receptivitat del nou govern de la Generalitat a l'hora d'escoltar les demandes plantejades des del territori. Per a la Cambra, qualsevol decisió de nova inversió haurà d'anar lligada a afavorir el reequilibri territorial. El Centre Tecnològic i Forestal amb seu a Solsona obre els resultats de la seva recerca al públic en general amb la posada en marxa del nou lloc web en el qual l'organisme pretén recollir aportacions per part de l'usuari. El Teatre Cursal acull dissabte una donació solidària de sang amb l'objectiu de millorar la crítica situació per la qual passa l'estoc del Banc de Sang i de Teixits de Catalunya, que actualment compta només en reserva per a 4 dies. Els donants rebran, entre altres obsequis, entrades per al teatre i per al bàsquet.